I avui farem l'última de les entrevistes en clau política i aquesta setmana hem volgut doncs, convidar a plató a diferents representants de les diferents formacions polítiques, però tots ells representants del Baix Empordà. És la gent que pot arribar al Parlament de Catalunya a defensar els nostres interessos i, per tant, amb cadascú d'ells hem volgut parlar dels temes que afecten a la nostra comarca. Avui convidem a la Mònica Ríos, la coneixeu habitualment perquè ve en qualitat de tinent d'alcalde de l'Ajuntament de Platja d'Aro, però avui és la candidata i tercera per ser la llista electoral del Partit dels Socialistes de Catalunya a les eleccions. Comunicacions. Què tal, Mònica? Benvinguda. Molt bé, moltíssimes gràcies per convidar-me. Doncs farem una mica el mateix, la mateixa estructura que fem amb la resta de convidats, tot i que vostè tanca la, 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 la saga d'entrevistes. Uh -huh. I és que primer volem conèixer una mica qui és la candidata, a quina candidata enviem al Parlament, eh? tot i que en el cas seu doncs, ja no és una novetat eh, uh, i després parlem una mica de, de programa. La Mònica Rios va néixer a Sevilla fa 47 anys, um, però fa molt de temps que està vostè per aquí, eh, que sí? Vaig venir amb mesos aquí, sí. vull dir, pràcticament la meva mare ja vivia a Catalunya i va anar a tenir-me ja a Sevilla perquè volia estar acompanyada de la família, per tant, vaig néixer allà ja, però però tota la vida aquí. Però manté el contacte amb, amb, amb Andalusia, amb Sevilla, sí? Sí, perquè tení, bueno, tinc la, majoritàriament la meva família allà. I quan va a Sevilla, li noten l'accent català? Bueno, és que a Sevilla sóc la Catalina. Vull Clar. dir, amb els meus cosins, sobretot, sóc la Catalina. Ja me diuen Catalina, però sí que ho noten, sí que ho noten l'accent català. Jo, jo no tinc accent andalús. Mònica, com es va iniciar vostè en política? Doncs el meu potser és un rara avis, perquè jo no vaig començar a anar a votar, fins als... No recordo bé, però fins als 22 o 23 anys jo no vaig anar a votar. Per algun motiu específic? Perquè jo em passava totalment de la política. Vull dir... Com molta gent jove, eh? Sí, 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 sí. però jo soc, sempre ho dic, eh? Hi ha moltes entrevistes que m'han fet, dic que entenc a la gent, eh?, que, que té aquest desencís amb la política. Però és cert que perquè també, potser, jo ara la conec a fons, no?, i estic dintre de la política i, i crec que va... estava equivocada eh, en aquell moment. Vull dir, jo, jo crec que sí que hi han coses criticables, només faltaria de la política, i millorables, però la política és l'eina que tenim a dia d'avui i és molt important. Per això jo, és cert que em van venir a buscar, vull dir, a, a, nivell municipal, no? coneixien la meva tendència política i em van venir a buscar en el seu moment la, la ex la Dolors Padilla, mm. I, I el meu pare em en va engrescar molt, en, va, implica't, que això t'anirà bé, coneixeràs, aprendràs, I, i la veritat és que li dono les gràcies al meu pare per haver-me animat, perquè al final tots ens podem queixar, i, i amb tota la legitimitat, però crec que és impu... no, no cal que sigui la política, eh? pot ser també a nivell associatiu... I però crec que el, el bo és implicar-te per millorar les coses, no? Ja sigui a nivell, com dic, eh? amb una entitat, amb un... es pot fer de moltes maneres, no cal que sigui només políticament. Però jo vaig pensar que, que, bueno, que volia aportar no? el meu granet de sorra per, per, sobretot fonamentalment per millorar, millorar la vida de, de la gent. Està bé que tingués inputs perquè algú li animés a dedicar-se a política, a política en aquest cas, no? Evidentment, quan jo anava al col·le, doncs, era una altra època i la política com, tot començava, eh? Tot començava, però ara el que diu vostè, doncs ja fa molt de temps que, que el món de la política eh, està a l'abast de tothom, però continuar el món de la gent jove, mm, doncs, no votant tot el que hauríem, no? I és un, és un deure que els polítics teniu en aquest aspecte. Per què és vostè socialista? Bueno, jo sóc socialdemòcrata perquè gràcies a les polítiques socialdemòcrates, jo que vinc d'una família, una família humil, treballadora, el meu pare era paleta, la meva mare al seu inici netejava cases, no? I, i després sí que és veritat que va muntar un negoci aquí a Platja d'Aro, d'una sabateria en concret, doncs pues vaig poder eh, estudiar i vaig poder, diguem-ne, agafar aquest ascensor social, no?, que, com dic, eh, jo mm, atribueixo a, a aquestes polítiques socialdemòcrates que, que el que volen és que, independentment no, de la situació econòmica, de, puguis tenir les mateixes oportunitats. I això és el que el que a mi jo crec que em defineix i, i el nostre partit. Vostè de, de petita, ja ho ha dit, de ben petita, va vindre ja a Catalunya, va vindre directament a Platja d'Aro? No, eh, primer els meus pares van passar primer per Roses. Uh -huh i després van acabar a Platja d'Aro i, i bueno, van anar perquè venien a buscar feina, no? com molta gent d'Andalusia que, que va emigrar per, per aquest motiu, i van anar desencadenant feines i ja no van marxar perquè van tenir feina, vull dir, van, es van establir i a més, eh, bueno, molt feliços eh, també d'estar de, de, de aquí, de, perquè és veritat que Catalunya és una terra d'acollida magnífica, i el meu pare, que malauradament ja no hi és amb nosaltres, eh, eh, i volia que l'enterréssim aquí. Clar, ens ha explicat, i ho ha dit perfectament, que el seu pare d'alguna forma va influir perquè vostè es dediqués al món de la política. Què va, ser que vostè, eh, o què va fer que vostè triés ciències empresarials a l'hora d'estudiar? De, Bé, el d'estudiar és cert que no, no era vocacional, he de dir... I, i, Va ser més pràctic. A, en, eh? Sí, en honor a la veritat, <laughs> perquè no vull jo enganyar ningú. Soc molt pragmàtica, soc molt pràctica. És veritat que tenia potser altres, no, altres carreres que potser em podrien motivar més, però com que era molt, o soc molt pràctica, molt pragmàtica, vaig pensar que potser aquesta era la que em podia donar un, un, una millor sortida laboral en el futur. S'ha llegit el programa del PSC? S'ho ha llegit? 150 sí, no? pàgines. Eh? I ara li pregunto, 150 pàgines, eh, o acaba de dir vostè, no discrepa en res? No cal que m'ho digui, però no discrepa en res? Jo, a veure, en general, jo, eh, és, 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 o sigui, estic molt d'acord. És veritat que, clar, com en tota la vida, eh, pot haver algun punt que dius, doncs potser jo no faria això aquí o ho faria allà, o... però... Però en general és un programa que jo crec que que és molt complet i dona resposta al final una mica la, a les problemàtiques, no, que que tenim a, i estem patint a Catalunya. En tot cas, la qüestió territorial de de Catalunya i d'Espanya en ve de lluny. Alguns espectadors, els més grans, recordaran aquell congrés, ella no. Eh, sí, perquè ho he estudiat després amb història, però no, evidentment, perquè en aquella època no hi era. Aquell famós congrés del PSOE, celebrat a prop de París l'any 1974, encara en Franco estava a punt de, de morir, eh, on precisament es va elegir Felipe González com a secretari general, ho recordaran, eh, perquè era, és, un, és història. Ell mateix, el Felipe González, ja parlava del dret de l'autodeterminació de les nacionalitats d'Espanya en aquella època. 50 anys després, la independència de Catalunya polaritza l'opinió dels catalans i aquestes eleccions no seran tampoc una excepció en aquest aspecte. Estem sentint parlar aquesta campanya eh, de federalisme. Es torna a recuperar el concepte de federalisme. Podria ser el pas entre mig, o en tot, tot cas, podria ser aquell model que anés més enllà de l'Espanya, de les autonomies, per contentar més gent? Bueno, jo no crec que sigui tant per contentar, sinó per veritablement una resposta a, a als neguits o necessitats de, de, de cada territori. Nosaltres sempre hem defensat el federalisme, és cert que no se n'ha parlat o no s'ha volgut, diguem-ne, apostar o, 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 o publicitar no, d'alguna manera aquesta opció, però nosaltres sempre l'hem defensat com la millor solució per, per establir equilibris territorials. Però és curiós perquè diuen alguns independentistes, la mateixa la va vindre ahir, de Junts, precisament, i va dir, ja anem un pas més enllà, una pantalla més, no? fent servir del federalisme. És a dir, allò que potser fa uns anys podia haver estat una solució, ara sembla que ja és una opció poc apreciada pels independentistes, no? bueno, jo entenc que pels independentistes no ho sigui perquè al final ells bueno, volen un altre, diguem, arribar a, a, ser com, com legítimament eh, independents. Però nosaltres, i ja ho, ho hem dit també en aquesta campanya, nosaltres volem unir i servir, que és el, el, el lema que hauran sentit en a, a, a Salvador Illa, el nostre candidat, i, i no projectes rupturistes i que puguin generar confrontació no, no, no estem per la labor. Mònica, si jo hagués estat pel projecte Hard Rock, el famós casino de, de Vilaseca, potser tindríem pressupostos i potser diumenge no aniríem a votar. Quina és la posició del PSC respecte a aquest projecte? Bé, una puntualització. El Hard Rock no estava dintre de, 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 de l'últim pressupost. No, no, no estava... No, anava a dir que si no fos per la polèmica de si aprovem o no aprovem... Sí, sí, provem... sé que és un debat Correcte, que s'ha posat sobre la taula i també jo crec que d'alguna manera interessada per a alguns partits, però és veritat que en aquest últim pressupost no estava. Eh? A l'anterior sí, que els comuns van, van votar a favor, però en aquest no. Bé, jo crec que, que són projectes perquè al final el tema de fons és el tema de la sostenibilitat. Eh? I jo crec que, que els projectes es poden fer amb criteris de sostenibilitat. Vull dir, i, i, i el i el temps i el projecte el Harrock és un projecte que que ens portarà, ehm, bueno, eh, més llocs de treball, tots ara, per exemple, eh, parlo de Portaventura, no, que és un projecte podria ser entre cometa similar i a més al mateix territori. Ara no ens imaginaríem Port, o sigui, Tarragona sense Portaventura i potser uns anys enrere, si estiguéssim amb la situació que estem ara, també no haguéssim bloquejat o haguéssim negat a a que aquest projecte tirés endavant I, i, i és un projecte que ha generat moltíssima activitat econòmica i nosaltres eh no volem confrontar, no, això de perquè també hi ha el debat del turisme, no? No volem confrontar sectors. Lo que volem és que cada sector treballi evidentment, estem en aquesta transició ecològica amb criteris de sostenibilitat i, i el projecte del Hard Rock, en concret, eh, contempla una desaladora dintre del mateix projecte i, i evidentment, tota l'energia amb, amb, bueno, amb llums LED, amb, vull dir, tot un sistema, com dic, eh, de sostenibilitat per, per evidentment, estem nosaltres compromesos en aquest sentit per per aplicar aquests criteris que que calen aplicar que els ajuntaments ja també ho estem fent i tots els sectors evidentment els han de tenir en compte a l'hora de fer projectes. Què, què diria si els Hard Rock eh, es planifiqués al Baix Empordà? O l'Empordà? Doncs el mateix. Sí. Sí. Com ha de ser el turisme aquest que parlem? Perquè una mica el Hard Rock, partè, per sort, sí, sí que és cert que per aventura, doncs va ser en el seu moment eh, un gran projecte, també recordo que en aquella època la Disney havia triat París eh, per finalment enclavar el seu parc i d'alguna forma el Parc Aventura o PortAventura era una mica eh, la revenja eh, amb, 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 amb la Disney. Crec que al final ha sortit bé, franca, francament. Eh, el Hard Rock eh, es parla de que atraurà un, un tipus de turisme determinat, ara no es tracta d'analitzar. Eh, el baix emportar també el sector turista del turisme també està parlant de si els pisos turístics estan atraient aquest tipus de turisme que necessita el Baix Empordà. En aquests moments quin és l'anàlisi que faríeu de com està la situació actual del turisme i sobretot quina és la projecció que, que ha de tenir a ulls del PSC? El Baix Empordà, eh? O l'Empordà. Sí. Parlant de, de, de turisme és, verdad, és veritat que mm, nosaltres vam aprovar un decret eh, fa relativament poc amb el tema dels de, habitatges d'ús turístic Sí que és cert que nosaltres estem a favor de la regulació perquè comporta un problema pels que vivim tot l'any al no? territori i aquí especialment Costa Brava, o sigui, és veritat que, que tenim molts habitatges d'ús turístic, però també és cert que nosaltres vam negociar que, que aquest decret eh, es treballés com una proposició de llei a posteriori perquè no tot el territori mm, és homogeni. Vull dir, cada municipi té una casuística concreta. Clar, s'establia un, una normativa general per tothom que potser per Barcelona si era, si era la solució al tema de l'habitatge, però per a per, per, concret el nostre el municipi, que jo soc regidora, Castelldaro i Platxader i Sagaró, no, no ho era. No? Però clar, com que va caure el pressupost i no no va tirar endavant, doncs la legislatura, ja ho estem aquí parlant precisament perquè tenim eleccions, doncs no es va poder treballar. Vull dir que en aquest sentit els habitatges d'ús turístic, no, que tenen molta relació amb el turisme, doncs, doncs eh, és la situació que tenim a dia d'avui. Eh, turisme, hem de buscar un turisme de qualitat, respectuós amb el medi ambient, no? el que dèiem, i, i, i bueno, això s'ha de fer també eh, de, de la mà del sector i de la mà dels ajuntaments. Eh? Vull dir, també és veritat que portem aquests eh, deu últims anys i sobretot jo, per lo que conec, he estat aquests tres anys, darrers anys a, al Parlament, eh, treballant d'esquenes als ajuntaments. I això no pot ser. O sigui, L'Ajuntament l'ajuntament, el Parlament han de ser dos aliats per poder portar a terme aquest tipus de polítiques per perquè entre tots to, pues, aconseguim millorar el nostre territori i la vida dels que venen, dels que hi vivim i i és jo crec que és una de les mancances importants que no que no ha tenit no ha tingut en compte aquest govern. Diu que sou partidaris de limitar els pisos turístics o de regular els pisos turístics. Sí. Pregunto, en tant en quant limitar vol dir reduir la quantitat de pisos o en tant en quant limitar vol dir també destinar part d'aquests pisos, per exemple, a habitatge normal? Clar, que... Hi ha qui clar. diu que podria ser una solució també, però clar. Clar, és que el tema és que es planteja la regulació o la limitació precisament perquè puguin entrar al mercat de lloguer anual més, més pisos. Però clar, tampoc ho podem assegurar, perquè aquí hi ha un propietari que decidirà si vol o no posar-lo al mercat de lloguer anual. Vull dir, per això jo dic que estem d'acord amb la regulació, però no és la solució al problema de l'habitatge. O sigui, el problema de l'habitatge sí o sí ha de passar per construir vivenda d'habitatge protegit. I nosaltres ho portem al programa, eh? Vivenda d'habitatge protegit, perquè no ho solucionarem només amb aquesta regulació, que estem a favor, eh? però, però cal invertir en vivenda de, de protecció, perquè és una altra cosa que tampoc s'ha fet aquests darrers anys. En tot cas, clar, queda maco dir-ho, però ja veurem si es pot fer, perquè et recordo paraules de l'alcalde de Platja Vada, Marici Giménez, precisament segut en aquesta taula, que ens deia, clar, que els ajuntaments s'han d'implicar a construir vivenda, però la demanda és tan gran que és impossible doncs, eh, poder assolir tota aquesta construcció de vivenda per satisfer una, una demanda tan important i amb el dèficit que, que, que portem incorporant. Evidentment, no? però, bueno. però, però, plantejo, per això ho plantejo des de la Generalitat. És la Generalitat que ha de fer aquesta vivenda amb col·laboració amb els ajuntaments que ens han de cedir els terrenys vull dir, ajuntaments o de l'Incasol, mm -hmm. o sigui, amb aquesta col·laboració, però és cert, jo ho entenc perquè tinc aquesta doble vessant, que els ajuntaments no poden assumir aquestes inversions i, i a més a més, això no solucionarien tampoc el problema. El proper dilluns, si canviem de tema, les restriccions d'aigua imposades pel govern doncs es tornaran més laxes a molts municipis, entre ells el Baix Empordà, gràcies a que ha plogut aquests dies. Ja veurem si continuarà. Avui estava sentint un podcast que deien que haurem assistit a les darreres pluges del segle. Evidentment, era un podcast d'humor. Ja veurem què passarà. Quin és el projecte del PSC per afrontar un futur eh, de futures o eh, possibles sequeres i que no haguem de, de patir tant el consum domèstic com els hotelers, com els, el turisme, etc. la indústria. Sí, eh, bé, ens trobem, com has dit, ja no estem en emergència, però per què ha plogut? Però clar, no podem vivir ai, viure perdó, mirant el cel. Vull dir, no podem viure a veure si plou o no plou perquè... Com en Tanyo. Eh? Sí, no, no. I, I això també, eh? Vull dir, potser a, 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 em repeteixo, però és que és la veritat. O sigui, no s'ha fet inversió, amb, amb polítiques hídriques. No s'ha fet inversió. Nosaltres eh, proposem eh, si entrem a govern, el primer que farem serà un decret d'urgència amb 3.500 milions d'euros per plantejar eh, totes aquestes infraestructures que calen. perquè no haguem d'estar mirant al cel. 120 milions anuals per aigua regenerada, per recuperar pous i aqüífers, que estan afectats per la salinització, perdó, i eh dos noves desaladores i una d'elles, parlant del territori, la plantegem a a la Costa Brava Nord. Parlem d'aigua, parlem de, de l'aigua que cadascú necessita, sobretot l'aigua que Barcelona ha necessitat durant 50 anys. Durant 50 anys, com hem comentat aquests dies, el terra ha estat portant i encara continua fent eh, aigua a Barcelona. Però ara ja s'està parlant de si cada territori ha de gestionar les seves aigües, però clar, a Barcelona estem parlant de molts milions de persones que necessiten i molta indústria que necessita aquesta aigua. En tot cas, diuen els eh, experts, els enginyers, que la solució hauria de ser una mena d'interconnexió, sobretot amb, amb l'Ebre, que és el, que és el riu que més aigua està portant. A més, diuen que es pot fer en 8 mesos aquesta connexió i que amb un cost de 275 milions d'euros. Què opina el PSC al respecte? Interconnexió entre conques? Nosaltres el que creiem és precisament que si, que si fem totes aquestes infraestructures que parlava, no?, d'aquests 3.500 milions d'euros, no caldrà parlar d'aquestes qüestions. Vull dir, ja, ja tindrem eh, aquest abastament d'aigua, diguem, territorial a, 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 arreu de Catalunya. Vull dir, no, no caldria entrar en aquests debats. Nosaltres estem d'acord en respectar els acords de la taula del Ter i en recuperar els cabals ecològics de, del Ter i de, de la Muga. La taula del Ter crec que eh, especificava que d'aquí dos anys no? només el 30% del cabal del Ter podia, podia anar cap a Barcelona. No sé si s'està fent, si s'està complint, si ha quedat una mica aparcada, no sé com està el tema. En tot cas, el senyor Illa es queixava eh, fa poc en un debat que vaig veure o en una entrevista de que l'Agència la, Catalana de l'Aigua té un superàvit en aquests moments de 540 milions d'euros i que no s'està fent res. Imagino que s'hauran de destinar alguna cosa. A què es vol destinar aquests diners de l'ACA? Bueno, eh, parlava de, de destinar 3.500 milions d'euros. Per tant, seria però... una part d'aquesta... Clar, ah, però eh, de... vull dir que ja, ja quedarien dient aquests... Però és cert, és cert, nosaltres ens vam trobar que, que l'ACA tenia aquest romanent de tresoreria quan, es, bueno, fa dos dies no? estàvem en emergència i, i estem patint aquestes restriccions en, en molts àmbits, eh? en molts sectors de Catalunya. Diu la Unió de Jubilats i de Pensionistes de l'UGT catalana que no pot ser que encara avui dia, quan parlem de gent gran, eh, el primer que pensem és en serveis socials, en residències o en centres sanitaris. En el seu moment, el PSC va proposar una llei de la gent gran de Catalunya. Ens fa cinc cèntims de què consisteix aquesta llei gran. de la gent gran? Sí, és, és una llei que només hi ha dues comunitats autònomes que tenen llei de, de gent gran i nosaltres la vam impulsar des del Parlament perquè creiem com bé has explicat a l'inici, eh? Eh, per sort vivim més anys, tenim una esperança de vida més elevada, que a més es va incrementant amb els anys, i, i la nostra gent gran d'ara no té res a veure amb la gent gran de fa uns anys enrere. Clar, aquesta franja d'edat, aquesta etapa de la vida, és molt, té unes necessitats molt diverses, no? I, i, i no s'ha de parlar Uh, quan pensem en gent gran, en tema de recursos residencials, de cures... O de... no automàticament, eh? O no automàticament, perquè potser algun dia ho podem necessitar i, i tant de bo tinguem aquest servei no? per poder viure bé. Però, però és veritat que les necessitats, i jo que també a nivell municipal porto el projecte de gent gran, són molt diverses. Clar, aquesta llei al final el que recull són drets que ja, ja existeixen, evidentment la gent gran no està desproveïda de drets, però incorporem també nous drets, no? I també conceptes com l'edatisme, que també la, el col·lectiu es queixa molt d'aquesta discriminació per qüestió d'edat. No? I, I a la llei, a més, es reflexa, eh? perquè nosaltres, per exemple, en qüestió de salut, hi ha una edat on les dones ja no tenen les visites ginecològiques per edat. Clar, per què una dona amb una edat, crec que és a partir dels 70, eh? als 70 anys ja no pot tenir una... Perquè, malauradament, hi ha casos de dones que, que pateixen un càncer després d'aquests 70 anys. Jo n'he conegut. Llavors, clar, un càncer de mama, eh? <sacallit> jo n'he conegut. Llavors, o sigui, no entenc com, com des de les institucions no, podem també col·laborar amb aquest edatisme i això no pot passar. I, i incorpora també les millores en, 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 en tema residencial, en inspeccions a les residències, etc etc. Però és veritat que és una llei que que estava en, en marxa, en, en, en ponència, i al Parlament, que, evidentment, quan, diguem, decauen el, de les, les, tots els treballs de ponències que hi ha, però nosaltres ens comprometem, a, evidentment, a tornar-ho a engegar. És, és veritat que tenia un consens de, de la resta de, de grups parlamentaris i, a més a més, en ponència la treballem amb entitats, amb el col·lectiu, perquè nosaltres vam presentar un, un text base, però aquest text, evidentment, s'ha de l'hem de millorar entre tots. Pues, potser és important que hi hagi aquesta llei de la gent gran, perquè aquest fenomen de l'edatisme, que dius, eh, no és només afecte a la part de la salut, també a la part sí, de la sí, feina. Sí, que no us quedeu sense feina a partir dels 48-50 anys, perquè us costarà moltíssim trobar una feina de nou. Mm. És curiós com a partir de 50 anys pensa que una persona, si jo me dona, doncs ja no serveix per res. Sí. I el que dius tu, i encara haurem de viure fins als 80 i escaig anys, que és la mitja d'edat que tenim en aquests casa. No, no, i a, eh, i a, cas, mes, i a, a més perdem, perdem expertesa Exacte. i valor de, de la nostra gent gran perquè en, hi ha altres països que la gent quan es jubila els incorporen amb els òrgans de les empreses de, de decisió, d'estratègia de, per aprofitar tot aquest recorregut i tota aquesta com deia, expertesa i valor i coneixement que han adquirit un... durant tots aquests anys. I això ho deixem perdre i no pot ser. I és un model molt interessant, i t'ho dic jo, que jo sóc gran i estic en una redacció amb gent molt jove, que són els que conegueu, i crec que hi ha, com tu que dius, una expertesa i un clima molt atractiu on hi ha aquesta sinèrgia de coneixements i d'edats. Mònica, quins són els problemes específics que no hem tocat i que creus que podem tocar, que té el Baix Empordà i que reclama l'atenció o que haurem de reclamar l'atenció del govern allà, a al Parlament. Bueno, nosaltres vam fer una proposta que, que és un tema de territori molt concret, que és el, el Radio Liberty, que crec que és un... Ho tenia apuntat per preguntar -ho. Pues, què, pues què? És un tema important, que, que el territori també ho ha reivindicat molt de, des de la unitat, diguem, de la societat civil, i nosaltres l'hem defensat al Parlament. Vam fer una proposta on demanàvem precisament que, que, que es preservés aquell espai per fer... Eh, un, un, diguem, Museu. un, espai de, de memòria de la Guerra Freda i i a més a més, a més de la proposta que vam portar a comissió, ho vam posar sobre la taula les negociacions del pressupost de 2023 amb una partida concreta de 4 milions d'euros que malauradament no, es van, no ens la van acceptar i bueno, les negociacions a vegades pues, has de fer sessions no? si tens voluntat d'arribar a acords i en aquest cas pues, no ens la van acceptar i és un dels nostres compromisos també amb el territori Uh, en aquest cas concret de Pals, no? I, i, i continuarem defensant-lo, perquè creiem que és, és una aposta important que no es pot deixar perdre. Doncs pues me n'alegro, i ja cal que us afanyeu, perquè realment el vandalisme està acabant amb el poc que quedava sí, d'aquell edifici sí, una pena. que albergava en el seu moment les instal·lacions de la famosa Ràdio Liberty, que això també sí que és eh, uh, història de les nostres uh, contrades i de la, de la història de la, de la comunicació. Um, per últim, eh, com s'hauria d'implicar... Bueno, per últim, no, hi ha un, dos o tres temes, un diria aquest de Radio Liberty i la base Loran. En aquest cas, suposo, no, tan, no era tan important la base Loran. Com s'ha d'implicar o com s'hauria d'implicar o el govern de la Generalitat amb la finançació del Museu Tissin? Bé, bueno, jo crec que... Eh, jo crec que sí. Jo crec que sí que ha d'apostar, perquè... Eh, parlàvem de turisme, o sigui, el turisme d'avui en dia eh, hi ha diferents tipus de, de turisme, però, però és un turisme que es mou molt per l'oferta gastronòmica, per l'oferta esportiva, per, per l'oferta cultural. I en aquest cas, que seria no, un complement d'oferta cultural, jo crec que que, que seria com un, un... Compaginaria molt bé no, amb, amb... Bueno, nosaltres som diem, municipis no, turístics i, i crec que és una oferta paral·lela cultural molt interessant i jo crec que, evidentment, l'Ajuntament de Sant Feliu no, pues, també haurà de fer no, una part de, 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 de la gestió, de l'aportació, però jo crec que la Generalitat ha de recolzar aquest tipus de projectes sense dubte. Tu vius a Platja d'Aro? Sí. Has vingut a Sagaró amb cotxe? Sí. sí. Bé, perquè a Fortaleza sí, sí, es pot aparcar fàcilment. Sí, sí. Uh, T'imagines haver vingut amb transport públic? Aquesta... Aquí no la passa bueno, l'autobús, no, d'aquí no, dues, no, no, dues hores. Aquest tema no. ho hem traslladat sí. a diferents candidats que heu passat per aquesta taula a l'hora de parlar del transport dintre d'aquesta comarca. No? Alguna vegada el Baix Empordà tindrà una xarxa de transport com es mereix? Pues, Quina sí. és la que necessita? No, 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 i, i a més és, és, és així. Vull dir, aquí tenim un dèficit uh, de transport públic flagrant i jo ho, he, ho pateixo, ho patim tots els que vivim aquí i la, i la Generalitat ha, ha de donar prioritat al transport públic i al ferrocarril. I com deia, aquí tenim un dèficit important i per tant també eh, des de, com a proposta nostra eh, nosaltres eh, ten, portem una mesura que és l'expansió de la xarxa d'abusos. És molt important. Això què vol dir, l'expansió? bueno, expansió a la xarxa d'abusos a, les, a les poblacions... És a dir, arribar a indrets on ara no estem arribant. Amb més línies i eh, també, eh, millorar i finalitzar alguna alguna estació d'autobusos d'aquesta xarxa, vull dir, ampliar aquesta xarxa, molt important al transport públic en a... també hi ha projectes com el tren Tram que també hi ha un concret a la Costa Brava, que nosaltres també... Són partidaris, eh? El... Són partidaris, el que passa que ara estan en aquest procés de... de, de bueno, d'avaluació, estudi, ja, ja diguem, s'està treballant en aquest sentit. Però, clar, és que partim d'un dèficit molt important aquí aquesta, aquest, aquest territori en concret. Vull dir, hi ha altres territoris que ho tenen més resolt. I, a més a més, si volem caminar, no?, aquesta descarbonització, aquesta energia verda, no?, aquesta transició ecològica, és fonamental reduir eh, diguem, el, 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 vehicle, el vehicle públic. I també hi ha, la, que també s'està implementant les zones de baixes emissions. El, el, en general, els ajuntaments estan fent molta feina en aquest sentit per descongestionar els centres de les ciutats. I, i, i tot això també s'ha d'acompanyar des del govern de la Generalitat de Catalunya. I ara sí, l'última pregunta i no la podem deixar passar de banda perquè és, és un tema que ens interessa a tots, que és l'energia. Um, Girona, les comarques gironines, tenen una mena de compromís, ja de fa temps, amb el territori català, de portar entre l'1 i el 2% del seu territori per produir energia de qualsevol tipus. Evidentment, un dels models que ha decidit, uh, o s'ha decidit que podria ser, seria el parc eòlic que es farà davant de l'abadia de Roses. Quin és la, um, la, el polèmic parc eòlic de l'abadia de Roses? Quina és la posició del PSC en aquest aspecte? Mira, nosaltres, eh, el que està clar és que hem d'impulsar la transició energètica, per, perquè és fonamental per mantenir la qualitat de vida de, de tots, i tot, tots nosaltres, eh? i evidentment amb criteris de sostenibilitat, però, clar, eh, estem amb energies renovables, a Catalunya estem amb un 15%, igual que fa 10 anys, i en concret, no? per aterrar el territori, a comarques gironines, un 1%. És l'aportació que està fent Girona? Un 1%. Eh? O sigui, un, un molí de vent amb 10 anys s'ha fet. És veritat que, que, que són temes complexes, eh?, quan, quan penses en les ubicacions, etcètera. Però és que tenim molt potencial en energia fotovoltaica. Clar, si no nosaltres hem, hem, de, hem de comprar l'energia a l'Aragó, que, que, que que igualment trinxem el territori, perquè, clar, les, les torres aquestes, no?, d'alta tensió... S'ha de transportar l'energia, eh? Clar, sí, sí, no, no, sí. l'energia s'ha No la podem I, I, a més, espera energia pel camí, vull dir que, que és la pitjor opció que podem tenir. Clar, el que passa és que aquests... és veritat que aquests projectes també han de tenir un estudi d'impacte, que també eh, soc coneixedora, que s'estan fent l'estudi d'impacte, en aquest cas, en, en el, concretament, a, a, a Llaroses... Uh, però clar, l'hem de consensuar amb el territori, però hem de ten tenir també, diguem, aquesta consciència col·lectiva de que sí o sí la, hem d'impulsar aquests projectes, si no, o sigui, no és que no aconseguirem complir els criteris per, eh, que ens estableix, a més a més, l'agenda 2030. Us hem conegut a la candidata, a la Mònica Ríos. Hem conegut una mica quina és la proposta del PSC, la que ella ha de defensar, i el Parlament, com a representant d'aquesta comarca. I ara eh, allà tens la càmera, Mònica, eh, per aquest minut d'or, o en aquest minut final, el que pots demanar o pot demanar el vot eh, per la gent que encara potser està indecisa i que ha sí. de votar el proper dia 12. Endavant. Bé, uh... El a... Baix Empordà i a Catalunya som terra de gent treballadora, gent emprenedora, gent innovadora, somiadora. i això ens ha donat moltíssimes oportunitats a tots i a totes. Eh, nosaltres hem demostrat capacitat d'arribar a cors eh, prioritzant el bé comú. Perquè pensem que les grans fites s'asoleixen treballant en col·laboració. La nostra identitat és rica, és diversa, és plural, i és per això que les nostres propostes eh, estan adreçades a la immensa majoria dels catalans i les catalanes. I a més a més posant el focus en donar resposta a, als seus problemes. A les darreres eleccions vam ser el primer partit al Parlament de Catalunya i els hi torno a demanar la confiança perquè ens doneu força per governar. Doncs moltíssimes gràcies, Mònica Ríos, tercera a la llista del Partit Socialista de Catalunya al Parlament, que tinguem molta sort el proper diumenge. Moltíssimes gràcies a vosaltres. I a veure la setmana que ve amb els pactes, eh? Sí, el govern, eh, això eh, serà més complicat. Eh? Gràcies, Mònica. Moltíssimes gràcies. D'aquí una estona al temps, el pronòstic del temps. Això és tot per avui. En el que respecta al nostre programa, demà tornem també amb la butaca, ja sabeu, l'agenda cultural i d'espectacles del cap de setmana. Fins demà. A reveure. amb el suport del Departament de la Presidència de la Generalitat de Catalunya.